Bé, la primera presentació d'aquesta tarda és la transició energètica del segle XXI en municipis i comarques. Aquest matí s'ha parlat bastant de quina necessitat d'espai hi hauria, necessitem, quanta potència es pot instal·lar, etc etc. Doncs aquesta tarda començaran donant-nos algunes respostes en aquestes preguntes. En Ramon Sanz és enginyer industrial i fa temps que està treballant amb aquest treball i ha publicat més d'un llibre sobre el tema. Molt bé, moltes gràcies de convidar-me i de la vostra assistència. Sí, jo de la meva jubilació doncs, m'he dedicat altruistament a pensar i a treballar sobre la qüestió de transició energètica. I bueno, vaig treure el 2014 un llibre que és La transició energètica al segle XXI, col·lapses evitable. En aquests moments per mi el problema era l'esgotament, l'exhauriment dels combustibles fòssils, però em vaig donar compte que sí, però sí, sí però no. Que el problema més important i més greu és el clima. I aleshores vaig treure un següent llibre en què hi afegia una sèrie de coses més, parlava d'hidrogen, per mi l'hidrogen és un element, és un vector fantàstic de cara a emmagatzematge, que no ho donen les bateries, etc. I el títol ho diu tot, La darrera oportunitat, que és el que vaig treure el 2016. La primera passada vaig estar treballant amb el model que vaig fer de càlcul de transició energètica, vaig estar treballant pensant en municipis i comarques. Jo tinc un concepte i és que no podem calcar el model actual. No podem pensar en nous sistemes energètics que vagin calcant les grans empreses i grans instal·lacions de generació renovable. Aleshores, a partir d'aquest principi, em va semblar una manera d'enfocar una transició energètica a base de municipis i comarques. I això és el que, presentant una prèvia de transició, us enfocaré. Aquí hi ha la Carina Creixans, de l'Agència de Desenvolupament de Ripollès, que agafant aquest meu model ha fet un treball excel·lent, que us presentarà a la segona part, d'uns informes que són excel·lents i que a més ha creuat dades del model de càlcul, les ha creuades amb l'IDESCAT, amb una sèrie de bases de dades interessantíssimes, i ha generat doncs, un informe de transició energètica general en aquests moments, ja direm perquè amb generalitats, però un informe de transició energètica per tots els municipis i comarques de Catalunya. I ho podreu veure amb la web, que us donarà ella l'adreça de web, que l'estrenem avui. Molt bé, jo em vaig fer unes preguntes per treballar el món de la transició energètica un cop em vaig jubilar. Les renovables són solució? Són viables energèticament? És la primera pregunta. Són viables energèticament? I climàticament? Home, climàticament segur, és una propina meravellosa. I econòmicament? En aquest món, si no es demostra que una cosa és viable econòmicament, no val res. I territorialment? O sigui, què ens costarà en territori? Bueno, doncs em vaig anar convencent a mi mateix, i ara us ho explicaré una mica al paraula, us explicaré una mica el treball pensant amb aquest projecte de municipis i comarques. Són viables energèticament? Us passaré una cosa que l'haureu vist, perquè em sembla que ja us ho vaig passar l'any passat a la presentació del Congrés d'Energia de Catalunya. En cercles, aquest és l'ús mundial a 2012, un cercle molt petitó, però em servirà per escala per veure les capacitats dels diferents sistemes de captació d'energia. I això, aquí teniu doncs, l'ús mundial a 2012, l'ús previst a 2050, 2012, 19 terawatts any per any, això és un valor promig de consum del planeta, 25, i vaig fer un acumulat, ús mundial acumulat 2015-2050, que és el de sota. Després vaig afegir les reserves de fòssils. Doncs una altra mala notícia, una mala notícia important, el que més hi ha és carbó, és el de baix, després el petroli, després gas, després urani. Ja veiem que el que consumirem enfront a les reserves sembla que vàlides, tot i que surten nous conceptes, fracking, es permeten a l'Antàrtida, etc. Sembla que en tindrem per menys de 2050. Però la realitat és una altra, i és que per mi encara hi ha massa reserves. Jo crec que si les cremem totes ho tindrem molt difícil de sobreviure. Bé, ho reposiciono per deixar espai a les renovables.
I a partir d'aquí dic, les renovables què em poden donar? Doncs mireu, la biomassa em pot donar 8 terawatts any per any, la hidràulica 13, la marina 20, la geotèrmia 10. Home, sembla que poden ser una mica viables. I l'eòlica? L'eòlica i afegit l'offshore. 1.000. Són viables. En necessitem 19 i tenim 1.000. I el sol? El sol. 23.000. Això és el que dona el sol a la Terra, no? El sol en dona 176.000 terawatts any per any. Això cada any, eh? Aprofitables a terra ferma, 23.000. En necessitem 19. No sé què coi estem fent. Francament, no sé, no sé què estem fent, què estem esperant no aprofitar això. O sigui, són viables energèticament, evidentment. Per seguir... Això no va enrere. Ah, sí. Per seguir el llenguatge, que ha parlat aquest dematí en Pep Puig, evidentment, fòssils, cremem, consumim i contaminem, i això ens hauríem de ficar al cap. Cremem, consumim i contaminem. Renovables, aprofitem. Les renovables són viables climàticament? La següent pregunta que em vaig fer. Cremant un litre de petroli que pesa 870 grams, quant CO2 aboquem? Em sembla que ja comença a ser conegut, però inicialment era sorprenent. 2,72 quilos de CO2. Això què és? Jo a vegades faig la broma. El miracle dels pans i els peixos? No. Els fòssils són hidrocarburs, molècules formades, molècules lineals o cícliques formades per àtoms de carboni i d'hidrogen. L'hidrogen té pes atòmic 1 i el cremar-ho substituïm per oxigen que té pes atòmic 16. El carboni és 12, feu el balanç i ens dona això, 2,72 quilos. O sigui, multipliquem per 3 el pes. I cada dia estem cremant, no res, 25 milions de barrils de petroli que hem de multiplicar per 159 i pico de litres, que és un barril. De manera que estem abocant només per petroli 36,7 milions de tonelades de CO2 i hem d'afegir el carbó i el gas. Estem bojos. O sigui, la conclusió és que estem bojos. Vertim més de 70 milions de tones de CO2 al dia. Les renovables són viables climàticament, home, del tot. Que coneguem, l'única que emet una mica de CO2 és la biomassa, però no té cap importància perquè l'arbre, la fulla, el vegetal, ha capturat molt més CO2 que no pas el que emetrà si el cremem. I llavors ve la pregunta següent. Econòmicament, ja entrem en l'economia, ja hi som. Ara fa pocs anys dèiem la generació amb renovables, costat blau, esquerra, passava més que la generació amb fòssils. Els fòssils estava per dalt. Millor fòssils perquè generació per generació. Ara ja no. Ara ja diem, home, la generació és més barata, costa menys amb renovables. Però bé, fem trampes, hem fet trampes sempre. No teníem en compte molts costos de combustibles, però sobretot no teníem en compte el cost acumulat de combustibles. I no hem tingut mai en compte la contaminació. Què ens costarà aquesta contaminació que aboquem i que deixem als nostres fills, que els hi deixarem les escombraries i la contaminació? No hem tingut mai en compte. Sí que amb les renovables hi havia un pes important, que era el territori, però que té molt poca importància, té poca importància, no ho meu entendre, respecte a l'altre. Però tenim una cosa estel·lar, molt acceptable i molt bona, l'ocupació que ens generarà. Jo la valoro, després d'haver llegit a Stanford, la valoro amb 1,5 llocs nous de treball per cada megawatt instal·lat. Estem parlant de Catalunya, sortiran megawatt nominal instal·lat. Estem parlant de Catalunya, ens sortiran 80.000 llocs de treball amb molta facilitat. Nous llocs de treball. Bé, entrem a transició energètica, municipis i comarques. És un model que demostra que una transició cap a 100% renovable és viable econòmicament, energèticament, territorialment i sobretot climàticament. Comprem i cremem. Aquesta és una primera qüestió important. És discutible si comprem i cremem 3 parts per aprofitar-ne només una o comprem 4. Però gairebé 4 parts. Comprem i cremem per aprofitar només una. A l'hora de mobilitat en vehicles, en motor d'explosió, de 5 parts aprofitem una. A l'hora de generació elèctrica per sistemes tèrmics de 3 parts aprofitem una. Les solucions tèrmiques directes són més aprofitables. Però en renovables tenim una compensació molt important i és que cada quilowatt elèctric generat amb renovables, sense renovables també, però no té gràcia, generat amb renovables ens pot donar 4 quilowatts tèrmics per solució tèrmica, per ambient tèrmic.
Vol dir que en total, jo crec que actualment de quatre parts només passem a aprofitar-ne una. En què consisteix aquest model? Una hipòtesi, o sigui, va de 2015 a 2040, he escurçat el període. No vaig a 2050, he escurçat el període. Jo crec que municipis i comarques poden tenir prou agilitat com per escurçar 10 anys el típic període de 2050. Aleshores, una hipòtesi inicial, els preus dels combustibles fòssils pujaran un 5% anual. Tant si fem transició com si no fem transició, jo crec que passarà això. Malgrat que el petroli hagi baixat, això és circumstancial, jo crec que en el fons l'escala de pujada de costos seguirà sent així. I a partir d'aquí dos camins, no fer la transició, el consum de fòssils baixarà com a mínim un 1% anual, perquè ja no el podrem pagar i perquè ens caurà la cara de vergonya, i l'aprofitament de renovables pujarà un 1,5% anual perquè bé farem alguna cosa. El model és variable, es pot jugar com es vulgui, es pot variar, totes aquestes variables es poden canviar, però aquest és el que per publicació hem tret això. I si fem la transició, què és? Descens progressiu del consum de fòssils i urani amb ascens progressiu d'aprofitament de renovables. Aneu a veure gràficament, és el que us he dit. A baix, a l'eix de la X, tenim els anys, a la vertical tenim l'energia, a sota en verd el comportament de renovables, els dos grisos les fòssils o les fòssils més urani i la vermella el total. Aquí apareix una línia blava, que és aquesta línia. L'ús final, la necessitat real d'ús final. I ara bé, ens hem de generar una altra ratlla, que la doble. La necessitat real d'ús final és la quarta part, aproximadament, que hem dit, però hem de generar una doble. Els renovables tenen mil avantatges, però tenen un inconvenient. I és que no sempre fa sol ni sempre fa vent. De manera que doblem la potència. Què és fer la transició? No sé què està passant. És que triga una mica, em sembla. No. Baixar a zero d'avui a 2040 el consum de fòssils i d'urani, compensant uns renovables, i la total queda així. Ja hem fet la transició, senyors. Posem-nos-hi, que estem esperant. Anem a veure la realització. Solars fotovoltaiques, eòliques, no entrem en detalls, hidràuliques, biomassa, però amb moderació, jo penso que amb moderació necessitem totes les fulles i més per retornar els valors de percentatge de CO2 que teníem fa 100 anys i necessitarem segles. A més de molts arbres i moltes fulles, necessitarem segles per retornar els valors. Sí, en llocs on hi sigui, d'origen, la biomassa, però amb moderació. Són viables econòmicament i territorialment. Molt bé. Ja ho hem vist, transició energètica a municipis i comarques. Què em vaig proposar? Fer una enquesta molt senzilla per respondre, però que ens donés les dades suficients com perquè municipi per municipi, comarca per comarca, es pogués emplenar i calcular quanta energia necessitarien. Per exemple, població, superfície del territori, població afegida de l'estiu, afegida o es podia afegir o es podia treure, no? Depèn de llocs. Població afegida a l'hivern. Factors, uns factors que em vaig dir, un de disseminació, si és més disseminat té unes despeses energètiques més grans. Factor de mobilitat, factor de fred hivern, factor agrícola, factor forestal. Tots aquests anaven de 1 a 5, de menys a més. És una enquesta molt senzilla d'omplir. Població de porcs i xais estabulats, també consumeixen si són estabulats. Població vacuna estabulada. Indústries i comerç, com fer-ho? Doncs pel nombre de treballadors. Hi ha una fórmula que és per nombre de treballadors. Haver de demanar l'energia que consumeix aquella indústria o aquella indústria era complicat. En canvi, buscar un barem per nombre de treballadors és senzill, excepte un altre input que era indústries tèrmiques. Per indústries tèrmiques no solament parlo de foneries, parlo de foneries, parlo de papereries, parlo de bugaderies, indústries que tenen un gran consum energètic encara que no ho sapiguem o no ens ho sembli. Vaixells professionals, nombre de treballadors, vaixells recreatius, nombre de vaixells, aviació lleugera, aviació pesada, aviació lleugera, nombre d'enlairaments, aviació pesada, nombre d'enlairaments i un mix de generació més adequat a cada territori. A partir d'aquesta enquesta, doncs mireu, les dades, Catalunya, per exemple, Catalunya, que té 7.522.000 habitants, sí, necessita una potència d'ús
de 25 gigawatts, nominal, estic parlant de nominal, no de mitjana, nominal. Doblem a 50 gigawatts. L'inversió són 52-53 mil milions d'euros. Catalunya, si no fa la transició, pagarà acumulativament, d'avui a 2040, 436 mil milions d'euros. Això és el que pagarem els catalans de factura. No la nostra butxaca. La nostra butxaca se'n ressentirà més que això. Factura. Aquí hauríem d'afegir impostos, etcètera. L'acumulat que encara pagarem, tot i fent la transició, perquè la farem progressivament, són 131 mil milions d'euros, menys la inversió, els catalans ens estalviarem 251 mil milions d'euros. Catalunya. A partir d'aquí us puc ensenyar, doncs, territori. Territori necessari. Us vull avançar una cosa. El que hi ha penjat a la web, la Carina el treball l'ha fet pensant, per simplificar, pensant només en fotovoltaic. Llavors, ocupes més territori. D'acord? Aleshores surt 78.000 hectàrees sense aprofitar teulats. Aprofitant teulats surten 57.000 hectàrees, mica més, hibridant una mica, i 1,78% del territori. Si realment el territori l'usem bé i posem eòliques, jo em mantinc amb el que he dit des del primer dia i que he escrit en els meus llibres, 40.000 hectàrees, que és l'1,22 o l'1,24% del territori. No crec que haguem de necessitar més. Depèn de com ho fem, depèn com fem els plans territorials. Si cada poble ha d'anar independent, evidentment necessitarem aquesta superfície. Si hi ha compartiment de zones eòliques, etcètera, etcètera, hidràuliques, es comparteix, evidentment no necessitarem aquesta superfície i em reafirmo amb els 40.000 hectàrees, que és l'1,22% del territori. A partir d'aquí ve una pila de llocs, o sigui, anava comptant capital, esclar, Barcelona capital, quin problema té? Que necessita el 150% del territori. No, això no avança coordinat. Va. Barcelona capital necessita 115% del territori, havent hibridat, sense hibridar, 153% del territori. És evident que el territori haurem d'ajudar i participar a Barcelona, evidentment. No per expropiacions, no per, precisament per solucions correctes, que els pobles no ens surtin perjudicats. Que no torni a passar allò que amb un poble li han tret el riu, com va passar fa una pila d'anys, l'han deixat sense aigua al riu i han trigat anys a tenir electricitat. Que no torni a passar això. A partir d'aquí, doncs, bueno, tot Barcelona província... Clar, Barcelona província ja està a un 4 o un 5, però Déu-n'hi-do, un 4 o un 5% a Barcelona província. Però quan veig, anem a Lleida, per exemple, a Tarragona, he fet Tarragona capital, he tret aquests exemples avui. Lleida capital, està amb un valor molt més baix. No hi ha manera, això no... Lleida província... que em dona de territori 0,38%. Fixeu-vos bé, la província de Lleida necessitarà, havent fet els humus en fotovoltaiques, que ocupen molta més superfície, 0,38%, etcètera. Girona i aquest popurri final, que és aquest, el resum, que aquí ho teniu. L'inversió, doncs mireu, que, podeu veure, us ho deixo, però podeu veure el que ha d'invertir cada capital, cada província, l'estalvi... Doncs mireu, la província de Girona estalviarà 28.000 milions d'euros, la província de Barcelona 176.000 milions, etcètera, etcètera, i Catalunya, bueno, l'estalvi amb aquest model de transició que tindrà. Això és el que ens estalviarem els catalans. Territori, és la de la dreta. Doncs mireu, 0,38% Lleida, 1,11% la província de Girona, etcètera. La de Barcelona 5,3%. Repeteixo, fotovoltaic, que vol dir compartint i posant eòlica, necessitarem molt menys. He posat alguns poblets, i n'he posat un perquè avui tenim l'alcaldessa aquí, i m'ha agradat Vallfogona del Ripollès. Esclar, 0,1% del territori, comptant-ho amb fotovoltaic. Vol dir que, molt bé, ja no tenim excusa, som-hi. Si partim de municipis, partim de baix. Legalment tindrem alguns inconvenients, però ens ho hem de defensar. Per què no hem de començar per baix? És el camí. Per dalt no ens deixaran. Per dalt, si depenem d'un estat espanyol, no ens deixaran. D'alguna manera o altra ens suprimiran.
Comencem per baix, municipis i comarques. Res més, moltíssimes gràcies. I passo la paraula a la Carina. Ella ha agafat aquest treball, ha creuat les bases de dades i ha fet una meravella de treball d'informe i a més ha fet els resultats poble a poble, un web, i ara us ho ensenyarà ella. Bona tarda a tothom, sóc la Carina, sóc tècnica responsable de l'Agència d'Energia del Ripollès, que pertany a l'Agència de Desenvolupament del Ripollès, i fa cosa d'un any em coneixen en Ramon i ens ha oferit de poder fer la translocació d'aquest treball que ja feia amb tot el full Excel, de translocar-ho en un informe que ja fos efectiu o generalitzat per tots els municipis i comarques de Catalunya. Em podríeu posar la presentació, sisplau? Merci. I el curs i presentar, avui és la metodologia de treball que hem seguit nosaltres des de l'agència en coordinació amb el grup d'acció local del Ripollès. Ara us explicaré una miqueta com ens hem coordinat entre nosaltres per poder acabar tenint una web operativa actualment que es diu transicionenergetica.com i que hi podeu descarregar tots els informes de tots els municipis, totes les comarques, totes les vegueries, totes les províncies, tot, però n'hem fet 1.003, ara mateix en tenim 1.003, i que tota aquella persona que hi hagi una dada que no li està correcta o que creu que es pot modificar, doncs simplement amb un correu electrònic o una trucada de telèfon li podem passar l'informe modificat. Tal com deia en Ramon, el projecte li vam posar TE21, municipis i comarques, transició energètica, municipis i comarques. Una mica. Sí? Si no arriba. Perfecte, el projecte. Què volíem fer amb el projecte que ens ha oferint Ramon? Doncs en Ramon, en coordinació amb l'Associació Líder Ripollès Bisaure, que és el grup d'acció local que ens pertoca a nosaltres com a territori rural, van tenir la idea d'implementar la transició energètica a tot Catalunya, el projecte de TE21, i nosaltres com a agència d'energia del Ripollès doncs ens hi vam sumar al projecte, com és un projecte molt, molt divertit i que ens agradava molt, per tant, el vam entomar nosaltres. Doncs de forma coordinada, nosaltres tres hem anat fent reunions, vam començar l'abril de l'any passat més o menys a treballar-lo i el que hem fet és desenvolupar el full de càlcul que tenia en Ramon per acabar tenint-lo, que us ensenyaré al final. I l'objectiu és de promoure aquesta transició a tot Catalunya, demostrant que és completament viable. Com ho hem fet? En Ramon tenia un full, que és el que us ha ensenyat ell, que és aquest amb totes les... així de color groc. Nosaltres el que hem fet és canviar una miqueta el format, canviar una miqueta algun càlcul que hem trobat que estava erroni i donar-li una miqueta la visió aquesta que és més publicable per tema de disseny, més que res, és perquè tenim experiència fa molts anys treballant amb ajuntaments i a l'hora de donar la informació és molt diferent donar un totxo de text en blanc i negre que donar una sola pàgina amb molta il·lustració i que els hi doni la informació necessària. És a dir, es percep la informació d'una manera diferent. Vam fer una optimització d'aquest model, hi havia, inicialment vam detectar una manca de dades, ens hi faltaven dades d'aviació lleugera i ens hi faltaven també les embarcacions recreatives, en Ramon va refer el full de càlcul, vam fer uns ajusts de càlculs que hi havia algun problema de comptabilitat, sí, de l'Excel, vam fer testatge en algun municipi i, sorpresa, el que en Ramon ha dit, és una entrevista molt fàcil, una enquesta molt fàcil, no ho era. Llavors, si és així, demanar un alcalde d'un poble de 300 habitants quants treballadors té el teu municipi, no t'ho sabien dir. Doncs, vale, doncs aquí ja comencem, no? A mi em va semblar que era molt fàcil, sí. Llavors, la veritat no era així. Veient això i que podíem tenir una allau d'alcaldes interessats en que els hi féssim l'informe, vam dir ui, que no podrem abastar tota aquesta feina, anteposem-nos al problema, no? I a part, és a dir, en Ramon també ha parlat del factor de fred a l'hivern. Això és completament subjectiu. Llavors vam dir, no podem treballar amb dades subjectives, les hem d'objectivitzar d'alguna manera. I llavors, això, el temps, l'elevada inversió de temps per cada informe en cas de que tots els ajuntaments ens anessin trucant o ens anessin fent correus electrònics, no? Doncs la manera és, primer vam fer una objectivització de les dades, vam agafar dades de l'IDESCAT i de mapes de la Generalitat de Catalunya a través de mapes GIS i vam tractar totes aquestes dades de forma creuada per obtenir els factors territorials,
de forma objectiva. Això ja per començar, que dir, almenys que no puguem dir si és un 4 o un 5, el fred a l'hivern. No? Llavors, per exemple, el factor de disseminació que vam fer va ser trucar a l'IDESCAT i els han demanat que ens passessin els diferents nuclis de població i grups disseminats que hi ha en cada municipi de Catalunya. D'aquests grups agafàvem el nucli més gran i miràvem a veure quin percentatge de població hi havia en aquell nucli més gran. Doncs en funció del percentatge de gent que hi vivia, teníem un valor d'ús si d'un 80 o un 100% de la població vivia en el nucli principal, que per tant és molt poc disseminat, o bé si d'un 0 o un 20% viuen al nucli principal és que és molt disseminat. Per tant, teníem unes dades completament objectivades. A més, dades de població, dades de superfície, dades de treballadors, tot això d'aquí a través de l'IDESCAT i altres bases de dades oficials, hem aconseguit tenir totes les dades de l'enquesta donades. Sí que hi ha coses, per exemple, en enlairaments en petits aeròdroms, això encara no ho tenim del tot depurat, però són aquestes coses que si l'Ajuntament ho detecta, se'ns comunica, nosaltres ho refem i ho podem adequar a la realitat del municipi. Per tant, hem aconseguit resoldre aquest problema. Així és com es veu ara mateix la pàgina que eren aquells quadres grocs que us ensenyava. Doncs ara aquesta és la pàgina d'entrada. El que hem fet és que a través d'aquest desplegable que hi ha aquí, hi ha dos desplegables, un és territori i l'altre és municipi. Si selecciones un territori, s'anul·la la casella del municipi, per tant, el que passa a manar és el territori. Val? Com que nosaltres som del Ripollès, us he posat l'exemple, tirant cap a casa. I totes les dades que s'associen automàticament són les d'aquell territori. Val? Per tant, ja et fa un càlcul de tot el que deia en Ramon, el cost, el territori, les necessitats, l'estalvi d'aquell territori. Si per contra jo li borro la part de comarca o territori, em computa el municipi i el mateix, veieu que les dades han variat i que són de les dades referents al municipi de Ripoll. Després el que vam fer va ser una vinculació d'aquestes dades del full de càlcul amb un Word, amb un document d'informe, que el que vam fer és que fos intentar que fos molt visual, que tingués el mínim de pàgines possibles. Em sembla que ara mateix que doni dades efectives són 8 pàgines, és a dir, dades efectives són 5, us les ensenyaré. L'informe és una miqueta més llarg perquè hem creat alguns anexes explicant que és la transició, també fer una miqueta de pedagogia en els municipis. Llavors, el que hem fet és que a cada pàgina hi ha un fons, que és una imatge, que sigui una neta visual, i a sobre hi hem posat els textos, que són variables en funció del que hi ha en aquell moment entrat en el full de càlcul. D'aquesta manera, si el full de càlcul li dic Ripoll i exporto l'informe em surt de Ripoll. Per tant, ho hem fet completament automàtic. Automàtic, però que també trigues el seu temps a fer-ho. I d'aquesta manera, doncs, els darrers 2 mesos me'ls he passat fent l'exportació d'un total de 1.003 informes, que són doncs, el de Catalunya, 4 províncies, 8 vegueries, 42 comarques i 948 municipis. Realment són 947, però perquè n'hi ha un que el Constitucional ha tombat, que és Medinyà, però nosaltres el continuem tinguent. I aquesta és la portada, que bueno, suposo que en la següent versió la modificarem, però de moment és la que tenim. Aquesta és la pàgina web, transicionenergetica.com, si entreu, això d'aquí és el primer que veureu, si tireu avall, doncs hi ha una miqueta a la part de què és la transició, podeu, bueno, aquesta informació, i a la part central doncs, hi ha la part dels informes, que ja veureu que són arrodonetes, amb les diferents vegueries, per vegueries en les comarques a dintre, dins les comarques en els municipis, i doncs és una miqueta d'espai bueno, fet en forma d'arbre. I la pregunta és, i ara què? Ara que tenim 1.003 informes, què, els guardem al calaix? Doncs, bueno, no, esperem que no, perquè són menys de feina, no? La primera perspectiva és poder fer una millora d'aquests informes. Per un cantó, poder anar detectant aquests casos, doncs el cas de, ens ha trucat un ajuntament, ostres, és que no m'has comptat els vols del meu aeròdrom, bueno, doncs jo te'ls hi poso, cap problema, no? O que tenim el problema de que municipis per sota de 6.000 habitants l'IDESCAT no disposa de les dades de turisme. Per tant, els habitants afegits a l'estiu o l'hivern no els tenim. No? Doncs clar, en municipis com el Ripollès això ens és important de saber. Doncs en això d'aquí s'hauria de... Bueno, ho hem d'anar depurant. I per l'altre cantó volem fer incloure aquí l'informe les dades d'ocupació que generarien en el municipi o territori. En base a aquest... Bueno, hi ha un projecte que es diu The Project Solution que ho ha fet un professor de Stanford. En Ramon ha acabat aquestes dades amb aquest model i ha tret aquest índex de l'1,5.
Doncs és molt interessant poder incloure aquestes dades per saber cada municipi més o menys què es podria arribar a generar a dins, amb la seva població. No? També ens espera una mica de gira de difusió dels resultats als diferents municipis. Ja tenim municipis interessats i ja n'hem fet alguna. Aquesta setmana vam fer-ne a Vallfogona explicant als veïns les dades del seu municipi. I és completament viable, animeu-vos. Estem preparant una campanya de difusió per ciutadania, que són el que anomenem els flaixos de transició, que seran 15 flaixos, per això encara trigarem un temps a acabar-los d'executar. I finalment també ens volem embrancar en fer l'impuls de la implementació de la transició energètica a Catalunya, buscant a través dels grups d'acció local, de la xarxa líder, de buscar municipis engrescats en passar-se 100% renovables i ajudar-los a fer-ho possible. I ara us ensenyo dos exemples de com són els informes per dintre. En el cas, per exemple, de Barcelona, que en Ramon us l'ha ensenyat abans, això seria la primera pàgina. És el punt 2, però la primera pàgina amb dades efectives. Aquí s'hi van posant tots els diferents inputs que ell ensenyava allà amb la taula de color groc. Llavors vindria el punt 3, que hi ha una primera explicació sobre rendiments en forma infogràfica, però que nosaltres no us he posat. I aquí comencem a tenir aquí dalt les dades de com seria l'evolució del consum, que sempre em lio amb aquestes, consum. Generació energètica, perdó. Segons tèrmic, mobilitat i electricitat, si es fa o no es fa la transició energètica. I aquí de sota, cap aquí. I aquí és la potència nominal que s'ha d'instal·lar necessària i de generació que l'hem doblada. Llavors aquí seria la inversió associada a Barcelona, 10.500 milions d'euros, són molts diners, a 25 anys. I aquí, diferents gràfiques, i aquí al final tenim l'estalvi que tindria Barcelona, doncs serien 45.000 milions d'euros, per tant, li surt una mica a compte. I finalment, el territori, que és el que deia en Ramon, no? Barcelona no té suficient territori, aquí es veu amb aquestes simples rodonetes, la part superior és sense hibridar, la part inferior és hibridant, però com ell també ha dit, hem treballat només amb dades d'energia solar. Per què? Doncs perquè no disposem actualment d'una base GIS o d'una base de dades que ens digui a quines zones i a quins municipis hi ha vent. Sí que hi ha alguna cosa que es comença a fer, perquè ens trobem que llavors aquell municipi poder per ordenança no s'hi permet posar molt eòlic o per qualsevol altre... Llavors no hem pogut automatitzar aquestes dades. Hem dit, ostres, tampoc hem tingut dades o accés a les dades de generació hidràulica del Pirineu. Per tant, tampoc hem pogut posar hidràulica. Doncs fem-ho tot 100% solar, que a més tenim moltes teulades per cobrir, tenim molt territori amb teulada, i comencem a treballar per aquí. Si llavors algun ajuntament ja té més, o sap més el percentatge que vol demanar d'hidràulica o d'eòlica o de solar, fem la modificació, que és un moment. I llavors, també per tant, aquest petit exemple, és el municipi de Sant Andreu de la Conca de Barberà, que ja han començat a treballar en la seva transició energètica com a municipi. És un municipi molt petit, té 51 habitants, és un micropoble, i l'alcaldessa s'ha agafat com un projecte personal de fer aquesta transició. I la seva inversió és de 700.000 euros, que poder per molts ajuntaments això no és res, però clar, per ells d'aquí és una muntanya, però clar, el seu estalvi serà 25 anys de 3 milions d'euros. I a diferència de Barcelona, clar, necessiten un 0,5, és que necessiten res, necessiten una hectàrea per ser de solar, per ser completament autosuficients. Per tant, els podrien donar una mica de territori a Barcelona, no? Això és una cosa que hem de treballar. Això és el que haurà de fer els micropobles. I una altra cosa curiosa d'aquests pobles és que en 10 anys s'autofinancen. No han de demanar ajuts, han de demanar evidentment un crèdit, però que es paga, i es paga perfectament, mantenint plana la tarifa que estan pagant avui, els costos que estan tenint avui amb electricitat, mantenint aquells valors pla, es paguen de l'ordre de 10 anys. Que vol dir que inclourà, en primera fase no, però en segona fase inclourà potència suficient per alimentar els vehicles quan siguin elèctrics i els sistemes d'energia tèrmica quan hi hagi més bomba de calor. Repeteixo, quan us mireu la presentació actual, em faré pesat amb això, surt més superfície de la que és, donat que per manca de dades han fet només les solucions fotovoltaiques fixes i mòbils, de manera que són les que més territori ocupen, però que la realitat del territori resultant jo crec que serà bastant inferior, sobretot si hi ha pactes territorials. I ja estaríem.
Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, alguna... Sí, aviam com tu fes. Després ja passarem a les altres, però el que hem dit, si sobra temps al final, l'aprofitarem. Ja m'agradaria aprofitar la vinentesa per agrair l'afició, les ganes que hi han posat la xarxa líder Ripollès-Bisaure i el Departament de Ripollès Desenvolupament, la Carina Grajans, hi han posat molta il·lusió en el projecte i han fet un treball impressionant. Sí, sí. Ja, felicitats, perquè crec que és una feina d'estadística fantàstica. Ara, al final, jo em trobo que, molt bé, vosaltres comenceu la transició aconsellant de posar més energies renovables. No? Uh-huh. Bueno, això ja els pais ja ho feien. Els pais, les ciutats que tenien els plans, ja recomanat posar més energies renovables. No? Jo crec que la transició es tracta de veure com gestionem aquestes energies renovables. Per fer-ho d'aquest poble concret, està clar, generareu aquesta energia, però la generareu en vores concretes, en vores que n'hi ha el consum total. No? El consum es reparteix en les 24 uh-huh. hores. No? Com es gestiona aquesta? Fas la pregunta que ens estem fent nosaltres. I ara què fem? Ara ja hem posat la bona voluntat, ara és quan ha de sortir alguna cosa, una empresa, una assessoria important perquè pugui agafar poble per poble. Una assessoria que la penso més empresa i que els pugui ajudar en el sentit de patint els problemes dels primers pobles, problemes de tota mena, de papereig, de legalitat, de problemes d'instal·lació, de que algú més haurà d'estar amb espelmes perquè aquell dia no funciona, etc etc etc, tota aquesta suma de problemes, i a partir d'aquí aprendre'n com pot ser, perquè la Gràcia és municipi autònom, mentre no hi hagi una facilitat per fer balanç net. I a partir d'aquí, doncs, demostrar-ho, aparador, demostrar-ho i aquesta empresa que serveixi per assessorar els altres. Assessorar, ajudar-los a fer-los el projecte, agafar aquestes dades que hem tret i millorar-les, polir-les i retocar-les perquè surtin rodones per aquell municipi, però no instal·lant. Precisament tenim una altra mancança important, és la manca d'instal·ladors preparats, en general. La màquina d'instal·ladors preparats, perquè el que s'han de fer en l'últim estem, doncs l'instal·lador local, que és el que li farà manteniment. És que, clar, estem tocant el que farem demà a la tarda, perquè això tocarà moltes coses i entraràs a l'atur, aturaràs de tot plegat i aquí doncs, no acabarem ara, no? Jo demà a la tarda no hi podria ser. Per això estem insistint, perquè, clar, serà el moment en què podrem parlar tot això i que hi haurà possiblement totes les perspectives, no? Val, no vull tallar, però aviam, que tinguin respostes curtes. Això és el que, Sí, en aquest estudi s'ha fet la valoració, és que he arribat una mica tard i potser no ho heu comentat, El cost energètic que implica la implementació de tot el sistema de producció renovable, el cost de material que implicaria tota la implementació, totes les instal·lacions, coures, terres rares, etc. I si s'ha tingut en compte, si s'ha fet amb a la valoració de la demanda actual energètica i no s'ha tingut en compte la possibilitat de reducció de la demanda per un decreixement energètic volgut. S'ha fet aquesta... És a dir... Esclar, si has arribat tard, no has vist que baixava un 1% anual per ús adequat i per i les gràfiques i el concepte i el model proposa un 1% de decreixement anual. Val. Tenint en compte el 1% de decreixement. Val. Molt bé, gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo et preguntaria quantes hores extres has dedicat amb això. Cap. Cap? Cap. No, unes quantes. Bé, doncs moltes gràcies. Esperem que això pugui ser molt útil i que pugui que altres coses, preguntes d'aquest tipus, es puguin fer servir, que puguin utilitzar aquesta informació, perquè sense aquesta informació les altres preguntes no tenen resposta. Per tant, és a partir d'aquí que es poden anar trobant altres coses. Ara què fem? No? Som-hi. Molt bé, moltes gràcies.
Passem ara a la presentació del Jacob Cirera, és ambientòleg del Servei de Redacció del Pla Director d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. O sigui, passem a vegades dels micropobles ara a l'àrea metropolitana. Primer de tot, agrair que ens convidéssiu en aquestes conferències i excusar el Joan López perquè havien de fer la ponència conjuntament, ell no ha pogut venir. I bueno, volia també en segon lloc començar la ponència doncs, recordant que, per exemple, jo sóc ambientòleg, no habituat a estar en fòrums com el d'avui, i per exemple, fa un any i mig vaig estar en aquesta mateixa sala parlant de l'ecologia del sòl, i no del sòl que es parla normalment en aquests fòrums, sinó del sòl amb accent obert, no? I no del sòl com a superfície, sinó del sòl com el primer horitzó viu, com el primer horitzó viu de la Terra, la interfàs entre la litologia i el suport, els ecosistemes, que també té molta relació amb l'energia i amb el cicle dels materials i l'energia i que al final acaba sent el principal estoc de carboni del planeta. I volia fer aquesta introducció perquè, no obstant, té aquesta importància, per exemple, el sol amb accent obert, pels ecòlegs, és un gran desconegut, se'n coneix molt poc. I precisament volia fer aquest link amb l'agraïment de que des d'altres disciplines ens convideu a un geògraf i un ambientòleg per parlar de planejament en temes d'energia. Perquè crec que precisament amb les vores temàtiques és on moltes vegades es genera coneixement, no? I on podem, al final ens sentim més insegurs perquè ens anem a un altre marc mental, però segurament podem aportar visions diferents. La presentació que faré una mica està inscrita en el marc del Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana, que actualment està en fase de redacció de l'abans de pla. Tinc 25 minuts, evidentment no explicaré tot el marc del pla director i tots els treballs que s'hi estan fent perquè avorriria el personal i en quedaria a la superfície. Per tant, el que ens hem plantejat són aquests quatre punts. Una mica de marc de què és el PDU, quin objectiu té i en quin nivell de desenvolupament es troba, no incidiré molt. Un segon punt que una mica ha estat el marc conceptual que hem estat en els processos de reflexió del pla director de què pot fer l'urbanisme per millorar el metabolisme urbà i dins d'aquest metabolisme urbà, evidentment, tots els temes energètics. Faré un breu repàs sobre les estratègies i directrius vinculades a l'energia que han sorgit ja dels debats i reflexions del pla director, tenint en compte això, que estem en fase d'abans i per tant estem en fase de reflexió per una proposta inicial. Per tant, són vies que tindran un llarg recorregut i segurament haurem de concretar. I finalment, per no quedar-me en la superfície de grans eslògans, intentaré desenvolupar una de les estratègies per veure també doncs, fins a quin nivell d'estudi o concreció estem arribant. No? Bé, la primera part, que és el marc del Pla Director Urbanístic, només recordar que els antecedents legals que deriven en aquest pla doncs, són la llei 7/1987, on ja es començava a reconèixer la realitat metropolitana i s'intentava haver una coordinació de les actuacions en aquest entorn degut a la seva complexitat. El segon antecedent que poso és la llei 31/2010, que és de la formació de l'àrea metropolitana, en què es va concretar aquest organisme, se li va atorgar competències urbanístiques i en aquesta mateixa llei ja es descriu els continguts del Pla Director Urbanístic, i la tercera, el Pla General Metropolità, perquè és un pla que era el planejament general de l'entorn metropolità que ja té 42 anys i que, per tant, necessita d'una renovació. A nivell normatiu o d'estructura de planejament territorial catalana, doncs diguéssim que el Pla Director Urbanístic es situaria just per sota del planejament territorial i seria el primer gran pla a nivell de planejament urbanístic general. No?
però encara tindria per sota el pla d'ordenació urbanística metropolità, que realment serà el que finalment renovarà el PGM del 76. I per tant, el pla director urbanístic el que definirà, i ha dit que he sigut molt breu en aquest sentit, podria aprofundir molt més en els continguts, serà a grans trets el model urbanístic metropolità i definirà les mètodes i les eines per desenvolupar aquest model. Passant a la segona part, dins del marc del pla director urbanístic i abans de la redacció de l'avanç, s'han fet diverses taules temàtiques per debatre sectorialment moltes temàtiques i una d'elles és el metabolisme urbà, que és on s'inscriu tots els temes energètics. Llavors, per generar un marc conceptual sobre urbanisme i metabolisme urbà, el primer que ens vam plantejar és una reflexió que volia fer aquí i que bueno, ja he vist que ha sortit en altres ponències. De fet, l'urbanisme en si intenta tenir una visió holística de la ciutat i comprendre-la en totes les seves cares, però finalment les competències urbanístiques, i n'hem de ser conscients, se circumscriuen en la regulació dels drets i deures dels propietaris. I per tant, normalment l'urbanisme i la pràctica urbanística s'ha dedicat a definir la distribució territorial dels usos del sòl i la seva forma. I per tant, hi ha molts altres factors que també han anat sortint al llarg de les ponències que han d'ajudar a això. L'urbanisme pot facilitar, però després fa falta darrere un projecte estratègic, una política, una gestió, un projecte. Bé, dins d'aquest marc i pensant que l'urbanisme té aquestes competències, tractar un tema com el metabolisme urbà, que en si doncs, tradicionalment l'ha tractat la planificació sectorial, necessitàvem un marc mental per veure com podia l'urbanisme incidir en la millora d'aquest metabolisme. I ens vam generar aquests esquemes conceptuals. El marc global és el tractament de la metròpolis com a ecosistema, és a dir, l'àrea metropolitana com a ecosistema heteròtrofic, obert, que necessita d'altres territoris per abastir-se, i el metabolisme urbà com el concepte dels fluxos d'energia i matèria que fan funcionar aquesta metròpoli. Com s'estructura aquest metabolisme? Doncs amb una necessitat d'ús, una demanda, i un recurs, una oferta, que es canalitza en un canal, no? I a partir d'aquí hi ha un consum, després terminològicament, segurament, si tendim cap a les renovables, ja he sentit aquest matí que hauríem de canviar una mica el llenguatge, i estic d'acord. I si ho passem al territori, aquest ús el podríem definir com la matriu antròpica o els assentaments urbans, almenys on hi ha una major concentració d'aquesta demanda, i el recurs el traiem d'una matriu biofísica, que també té els seus processos ecològics, a través d'unes xarxes d'aprofitament. I he posat una línia en puntejat de com s'han organitzat normalment les competències, no? La planificació sectorial segurament s'ha encarregat de la xarxa i de com explotava aquest recurs, i l'urbanisme s'ha dedicat en com ordenava els nuclis de consum i com protegia aquesta matriu biofísica, no? Però amb aquest esquema conceptual es veu la necessitat de coordinar aquestes dues planificacions i de que l'urbanisme pot tenir molta incidència sobre la millora d'aquest metabolisme urbà. Passant-ho al territori metropolità, tot i que ja hem dit que el territori metropolità, i s'ha vist en l'anterior ponència, és un territori que depèn d'altres territoris per al seu funcionament, però com a esquema, tindríem la matriu biofísica a l'esquerra i a la dreta els sistemes antròpics i les xarxes que generarien aquests fluxos d'aprofitament. Conceptualment, ho estem treballant una mica en aquest sentit. Després, les xarxes que articulen aquests fluxos metabòlics les podríem definir de tres diferents maneres. Per exemple, la primera, que creiem l'estructural i la que invertint la mirada s'hauria de tenir més en compte, i tenint en compte l'esquema conceptual que hem passat a la anterior diapositiva, és la matriu biofísica, és a dir, els primers fluxos de matèria i energia es produeixen aquí, i per tant, si aquesta matriu no és funcional, si aquesta matriu no es restaura, si aquesta matriu no té connectivitat ecològica, si aquesta matriu no funciona adequadament, la resta de processos també se'n ressenteixen. El segon tipus de xarxa són les d'aprovisionament i rebuig, aquestes de materials i energia, que vehiculen aquesta demanda d'ús cap a la població. I una tercera
Una tercera tipologia de xarxes l'hem dedicat a la mobilitat de les persones, perquè no hem volgut ficar xarxes de transport, perquè sobre les xarxes de transport també circulen les mercaderies i creiem que, que tenen una lògica molt més associada a l'aprovisionament i rebuig. En canvi, la mobilitat de les persones té una lògica diferent. Nosaltres ens movem per aprofitar serveis. Llavors, hem intentat doncs, diferenciar-la. Aquest era el marc conceptual i... A veure si passa. Dins d'aquesta visió sistèmica o ecosistèmica de la metròpoli, els grans objectius que ens hem marcat sobre aquest model conceptual és el de vertebrar aquests sistemes, cada un d'aquests sistemes perquè siguin funcionals, condensar els nodes de consum per millorar la seva eficiència i millorar la proximitat en l'aprovisionament de serveis i integrar. Integrar vol dir que cada un d'aquests sistemes té una lògica i al final molts cops ens trobem en conflictes entre aquestes xarxes i per tant necessitem trobar l'encaix. I quines estratègies hem volcat sobre aquests objectius? Doncs les més relacionades, he col·locat aquí les més relacionades amb l'energia, que n'hi ha moltes, perquè, com hem dit, l'energia està en la base de moltes coses i, per tant, estratègies que pengen de l'objectiu de vertebrar, com és establir una estructura de xarxa ecològica funcional i productiva, pensem que també tenen molta relació amb l'energia, afavorir un model distribuït d'aprofitament dels recursos, afavorir la racionalització de les xarxes de transport de fluxos metabòlics amb aquesta coordinació amb la planificació sectorial, i aquesta coordinació que ha de tenir urbanisme i planificació sectorial que tradicionalment no hi ha estat, i també temes de mobilitat, evidentment, perquè la mobilitat té una incidència molt gran, vertebrar la metròpolis a partir de xarxes de mobilitat sostenible o la racionalització dels fluxos del vehicle privat, que també és un dels grans causants o el més ineficient en l'utilització d'aquesta energia. Estratègies que pengen de l'objectiu de condensar, doncs totes aquelles que busquen una mica intentar buscar la proximitat entre les coses que fem, els usos que fem o l'aprofitament dels serveis. Condensar el territori dispers, per exemple. El teixit dispers que tenim el tenim i l'hem de repensar, no, tampoc el canviarem, però també encara el planejament segueix considerant creixements amb ciutat dispersa, que té implicacions també energètiques a nivell de mobilitat. Lligar el desenvolupament i activitats als nodes de transport públic, l'accessibilitat com un indicador del desenvolupament urbanístic, garantir la compacitat física i la multifuncionalitat i mixtura d'usos. I en els objectius d'integrar, doncs, objectius com considerar les relacions funcionals entre els diferents sistemes per augmentar la seva resiliència, reordenar l'espai públic per millorar l'habitabilitat, fomentar la rehabilitació i renovació de l'estructura urbana i afavorir la circularitat i l'eficiència a través de les xarxes locals. Si em quedés aquí és això que deia, em quedaria a la superfície i hem preferit, a partir d'aquí, desenvolupar una d'aquestes línies que té més relació amb l'energia. I amb com pot l'urbanisme afavorir la transició energètica. I aquesta estratègia, és, bueno, la que hem triat per desenvolupar, és afavorir un model distribuït d'aprofitament dels recursos. Com a context d'aquesta estratègia hem posat un treball que ha realitzat i que s'ha publicat recentment del Joan López, que demostra doncs, que des del 1990 al 2015 la transició energètica a Catalunya està en marxa, perquè molts ha augmentat el volum d'energies renovables, però també demostra que en el nostre territori això ha comportat una cosa que també s'ha dit en les anteriors ponències, que és un increment de l'ocupació del sòl, no? I que tots heu indicat com a tema a tenir en compte. I a més, aquesta ocupació del sòl s'ha produït majoritàriament en territoris amb menor consum, que és el gràfic, bueno, aquest mapa, no? Que en verd fort o els verds més forts indicarien major ocupació del sòl per energies renovables i en canvi les rodones blaves indicarien on hi ha major població. Bé, tenint en compte això, en el territori metropolità també ens hem valgut d'informació que ja té uns 2 anys, que és la que es va generar pel Pla de Sostenibilitat Ambiental de l'Àrea Metropolitana, en què es va avaluar
es va avaluar el potencial aprofitament d'energia fotovoltaica en les cobertes del territori metropolità. Bé, d'energia a través de fotovoltaica o termosolar. Aquesta informació l'hem passat a un mapa que s'ha generat a través del servei de redacció del pla director, que mostra la morfologia urbana de diferents teixits urbans i de diferents polígons d'activitat econòmica. I per tant podem veure, depenent de la tipologia de teixit urbà o de polígon d'activitat econòmica, també com incideix en aquests potencials en coberta. També dins del pla de sostenibilitat de l'àrea metropolitana s'ha avaluat el potencial d'aprofitament d'energia mineòlica, que és molt menor en el territori metropolità, evidentment, o de biomassa. Per posar alguns exemples, també s'ha analitzat la mareomotriu o la geotèrmia. Però què passa? Doncs que si mirem aquest potencial d'aprofitament d'energia renovable, veiem que tenim aquesta energia distribuïda en el territori, per tant, si volem aprofitar-la hauríem de tendir cap a un model distribuït, que era l'estratègia, però actualment doncs encara tenim un model centralitzat d'aprofitament d'aquests recursos amb grans xarxes de transport que travessen el territori. I solament petites iniciatives de xarxes locals més vinculades a l'aprofitament de fred i calor residuals, no? Per tant, queda feina a fer en aquest sentit. Llavors, a què ens porta això? Tenint en compte el condicionant de que les energies renovables comportaran una major ocupació del sòl, tenint en compte que partim d'un model centralitzat, tenint en compte els potencials d'aprofitaments d'energies renovables que tenim al territori metropolità, l'urbanisme sí que pot incidir en aprofitar l'aprofitament de renovables conjuntament amb una racionalització de l'ocupació del sòl, no? Necessitem una relació entre l'aprofitament i distribució territorial dels recursos renovables en relació també als territoris que més consumeixen, necessitem un ús racional i eficient del sòl i necessitem avaluar quina compatibilitat té això amb altres usos i altres funcions del territori metropolità. I això apunta directament a l'ordenació territorial i això sí és una competència urbanística. Per tant, aquí és on hem d'incidir. Què hem fet per desenvolupar aquesta línia? Doncs mirar àmbits estratègics que poden ser interessants per avaluar l'aprofitament d'energies renovables. Un àmbit estratègic, per exemple, una anàlisi que hem fet, doncs, si sumem tots els espais intersticials viaris i ferroviaris del territori metropolità, sumen 850 hectàrees, una àrea superior a l'àrea de l'Eixample, que són 756 hectàrees. Si això hi sumem totes les àrees que estan qualificades de protecció de sistemes i serveis tècnics no ocupats, això sumen ja 2.000 hectàrees en el territori metropolità. Protecció de sistemes són tots aquells àmbits entorn a les vies que el planejament no deixa de fer determinats usos perquè els supedita a la protecció d'aquell sistema. Per tant, no té una qualificació de per si, sinó que està supeditada a això. Doncs tots aquests terrenys és interessant explorar quins poden ser més aptes per aquest aprofitament, tenint en compte, evidentment, tots els temes legals de servituds i tenint en compte també que molts d'aquests espais, encara que sembli que estan a la vora tan interessant que dèiem, també tenen interès per moltes altres funcions. Alguns serveis tècnics, alguns espais són punts crítics per a la connectivitat ecològica i encara que no ens ho sembli, tenen una importància cabdal per a la funcionalitat dels ecosistemes. Alguns poden tenir valor paisatgístic, alguns poden tenir altres usos. Per tant, aquest és l'anàlisi que hem de fer sobre aquestes 2.000 hectàrees. No són 2.000 hectàrees aprofitables directament per les energies renovables, sinó són 2.000 hectàrees d'àmbits d'estudi estratègics on ens hem de centrar per baixar d'escala i veure a quin nivell podem arribar. Però posava dos exemples d'espais intersticials de que ja s'està produint aquesta utilització o aquest ús racional del sòl. El primer és el Nus de la Trinitat, on ja s'ha col·locat una subestació, i l'altre àmbit és proper al Llobregat, on s'ha ubicat un dipòsit de regulació d'aigües pluvials. Ho poso com a exemple de que és possible ocupar aquests espais, encara que siguin servituds, encara que siguin, per tant, també per renovables, a lo millor és estudiable si poden ser ocupables.
Un altre àmbit estratègic d'intervenció del planejament, evidentment, les cobertes dels polígons industrials, no? On, si sumem totes les cobertes dels polígons industrials, els polígons d'activitat econòmica, de l'àrea metropolitana sumen 2.500 hectàrees. I també hem analitzat quins poden tenir major potencial, quins tenen una major accessibilitat i, per tant, també són susceptibles de, en el futur, tenir un major interès de transformació. Per tant, a l'àrea metropolitana sempre estem en què les expectatives sobre el sòl i sobre la utilització racional del sòl són molt grans i no podem pensar que aquesta utilització serà directa, sinó que en aquests àmbits hem de baixar d'escala i veure quines problemàtiques tenen i quins territoris són més aptes per a la seva utilització. O un altre exercici que hem fet, que és mirar, per exemple, quin teixit residencial, tenint en compte, aquí s'ha tingut en compte el potencial aprofitament d'energia fotovoltaica, pot ser autosuficient. Abans s'ha dit, no, Barcelona, pel seu nivell de densitat i de consum, no ho pot ser, però si mirem ampliem la mirada a l'àrea metropolitana, tenim molta extensió de teixit residencial que sí que ho pot ser. I per tant, aquí també s'ha d'estudiar la seva regulació. Per tant, sumant tots aquests àmbits, tenim 5.700 hectàrees que no són d'utilització directa, torno a dir. Són 5.700 hectàrees en les quals estem estudiant més a fons moltes de les coses que passen. I que és un dels grans projectes del Pla Director Urbanístic és l'anàlisi de les vores urbanes. De quins valors tenim aquí, quins valors d'ús, quins valors ecològics, quins valors paisatgístics i quines aptituds d'aprofitament racional del sòl per l'aprofitament de renovables es poden donar també en aquests espais. Res més, moltes gràcies. Alguna pregunta concreta? Sí. Molt curteta, si us plau. Mentre arriba... No, espera, que ara venen allà. Em sembla que ens has posat un nivell de complexitat, diguem, d'aquests que... La zona de polígons industrials està contemplada? Sí, és... Sí, home. És els 2.500 hectàrees del segon àmbit estratègic que hem posat es feien referència a la superfície de cobertes industrials dels edificis existents. Pel que fa als potencials d'aprofitament de renovables, sí que està disponible a la web de l'àrea metropolitana. Si poses pla de sostenibilitat ambiental, hi ha els mapes del PSAM i allà hi ha la informació de forma disponible de tots els potencials d'aprofitament d'energies renovables. I pel que fa a les reflexions del metabolisme urbà, segurament de la taula que formarà part de l'abans del PDU, aquesta informació segurament es farà una publicació que estarà disponible a mitjans d'any. En tot cas, una puntualització per aquest treball que ha citat, que havien de venir a presentar-ho, però no han pogut, llavors, com hem dit aquest matí, ja mirem de fer una jornada, bueno, una conferència, una jornada específica, amb la Societat Catalana de la Tecnologia, doncs, perquè es pugui presentar doncs, més endavant, no? Perquè em sembla que és molt interessant. D'acord. Molt bé. Bé, que arriben, que ho gravaran. Treballant amb aquest model complex, que va de ser-ho, teniu quin tipus de relació, interrelació o complementarietat teniu amb l'Agència d'Ecologia de Barcelona que dirigeix en Salvador Rueda? Sí, mira, en les taules temàtiques aquestes que et deia de treball sobre termes sectorials que s'han treballat en el Pla Director, la taula de metabolisme urbà jo la coordinava internament a través del servei de redacció i sempre hi havia un coordinador extern de la taula. El coordinador extern d'aquesta taula va ser el Salvador Rueda, evidentment. Llavors, ell ha participat també en totes aquestes reflexions i que han format part de la taula. Sí, sí. Per tant, ja ha participat directament. Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies. Bé, ara em toca a mi
canviar de barret una mica i fer la presentació sobre el tema d'energia i territori, noves visions, si pots... Bé, l'índex del tema que tractaré és noves maneres de veure l'energia i el territori, l'electricitat amb altres fonts renovables, decisions i conclusions. Aviam, i aquí, aquestes noves visions, per una banda, quina és la necessitat, l'altra, l'ús del territori, si aquesta s'ha de cobrir necessitats o buscar un ús capitalista o un intercanvi de serveis. Són conceptes doncs, que surten una mica del que ja s'ha parlat aquest matí. No? Criteris de valoració, és a dir, valorem per usos o per funcions, per departaments o integrats. I això varia molt. I les evolucions diferents, què volem? Autosuficiència, dependència, autoproducció? Bé, bueno, n'hi ha de pressa amb això. Eh? Jo... I amb la necessitat, i amb una mica d'història, què veiem? Doncs que ha provocat pluja àcida, ha participat bastant amb la capa d'ozó, es van trobar abocaments de residus radioactius en els fons oceànics, fuites de petroli per les platges, la central de Vandellòs 1, que des del 1989 s'està desmantellant i que està en període de que es vagi refredant. Veiem a Fukushima, veiem una fotografia que ha passat aquest matí de l'explotació de fracking de gas als Estats Units, a la dreta, a vostra esquerra, doncs, camps petrolífers als Estats Units. Això són superfícies que han sigut necessàries perquè nosaltres utilitzem el gas i el petroli aquí, però que no entren dintre la nostra comptabilitat. A baix, un dia de les rondes de Barcelona, i finalment, doncs, tot el joc de la Volkswagen, doncs, que ha passat als Estats Units, i aquí, més a l'esquerra, doncs, quin era el procediment que tenia per poder fer de poder considerar si el vehicle estava aturat o no estava aturat i, per tant, aplicar un programa i un altre. És a dir, la necessitat és un exemple de tot el merder aquest que hi ha. Bé, què és el que volem que passi? Que és això actual, que tenim una mica de fotovoltaic, una mica d'eòlica i estem depenent doncs, de les importacions d'electricitat, del gas, de petroli, etc. O bé, volem que hi hagi més una mica més d'eòlica i fotovoltaica. I que si no fem res més per baixar dràsticament el consum, doncs trobarem que estarem important més electricitat de fora i per tant exportant euros perquè no podrem utilitzar més gas i petroli perquè les instàncies internacionals doncs això ens ho proveiran. Per tant, vol dir que cap allà al 2050 tenim dues opcions. O de gastar molts més euros per comprar electricitat renovable o bé baixar el consum diguem, per no haver de gastar, de fer aquesta despesa. I això és una cosa que depèn de nosaltres. Sembla que s'ha cansat aquí. Val. Aquí, ús del territori i agafant aquí la hidràulica. Vaig mirar tots els embassaments que hi ha d'ús elèctric, no només els que no són d'ús elèctric, doncs no. Vaig mirar la superfície ocupada per la capa d'aigua de cada embassament i la potència instal·lada en megawatts està aquí per quilòmetre quadrat. Veieu que hi ha molta diferència d'uns amb els altres, no? Evidentment, perquè són centrals molt més noves i molt més compactes. Altres aprofiten embassaments que ja existien per regadiu o així, si se'ls va posar una central. Val. La ratlla de dalt que és el promig d'aquesta superfície, que són uns 10 megawatts per quilòmetre,
i la de baix, que és el promig de superfície dels parcs eòlics, que són 4 megawatts per quilòmetre quadrat. Per tant, hi ha una diferència de promig. Però el que veiem és que aquest promig d'eòlica doncs, està per sobre de 10 parcs, de 10 embassaments existents. Bé, això són referències que a vegades va bé tenir perquè normalment no es tenen i llavors es simplifica moltíssim i hem de ser una mica més curosos amb el que diem. Aviam, altres utilitzacions de l'aigua. Doncs tenim el canal de Serós, que es va fer el 1914, 27 quilòmetres de canal, central d'oteig, 11 megawatts al final d'aquest canal, que té les fotografies, són aquestes d'aquí baix. No? Això probablement avui, amb els criteris que s'utilitzen, doncs no es faria, però diguem s'ha fet, és històric i val la pena tenir-ho present. Usos complementaris de la generació hidroelèctrica. Doncs, per regadiu, com he dit abans, subministrament d'aigua, força motriu, regulació de cabals, serveis a la xarxa elèctrica, és a dir, controlar la freqüència. És a dir, la freqüència és una cosa importantíssima en la generació elèctrica perquè com varia de freqüència molt poc, el sistema se'n va avall. I el control de freqüència, fins ara, l'única manera de fer-ho és que hi hagi una gran inèrcia de màquines que estan girant. I llavors vol dir que encara que la demanda o la càrrega variï molt, com que hi ha molta cosa que està girant, doncs ho manté i per tant no cau. L'altre pot ser una arrencada en caiguda general, que això ja ha passat més d'una vegada aquí, o sigui, tot se'n va fer punyetes i queda tota la fosca, com tornem a posar en marxa el sistema? Bueno, quan era només la telefonia, tenien unes bateries que ho feien. Quan resulta que és tot Catalunya que ha de fer això, necessita un embassament doncs, que comenci a fer anar els generadors. I l'altra, gestió de la demanda, que si tenim un embassament doncs podem gestionar la demanda elèctrica que hi ha. Aquí veurem que hi ha altres activitats, com activitats turístiques o extinció d'incendis. Diem, i tot això són qüestions que s'han de valorar quan es fa una anàlisi comparatiu. Aquí veiem el regadiu, aquest el canal Segarra-Garrigues, doncs, que també és un grapat de quilòmetres i que té un aprofitament hidràulic i elèctric al final. Subministrament d'aigua, bueno, i també hi ha, sortia aquest matí els trasbassaments d'una conca amb una altra que hi ha, doncs això s'admet i en canvi l'elèctric potser que no. Quan es tracta de font de rius interns, de conques internes, tenim les competències en aquí, però quan són conques externes, que són la major part, i els que tenen un potencial més gran, depenem d'això de l'Ebre, no? De Madrid. Per tant, vol dir que no tenim competències. Bueno, aquí la força motriu, doncs ha sortit aquest estiu ja, aquest matí, l'aprofitament de les colònies, doncs que a partir dels canals que es feia anar a l'aigua perquè fes anar una turbina, doncs accionava els embarrats i les fàbriques tèxtils. Aquí el que deia de serveis de la xarxa elèctrica, no? Que és mantenir doncs, aquesta freqüència. Aquí veieu a l'esquerra un rotor d'un generador, per tant ja us podeu imaginar quina potència té això, 400 megawatts, i això doncs, serveix això perquè amb variacions de càrrega, de demanda o de càrrega importants, doncs aquesta inèrcia que té en girar permeti mantenir la freqüència. Que si no tinguéssim això ho tindríem molt problemàtic, o hauríem de dependre d'una xarxa exterior molt més potent. Bueno. Val. És el que es deien aquí també d'arrencada i gestió de la demanda, ja ho hem comentat abans. Activitats turístiques, això és un plus turístic, llavors aquí, què és? És un embassament o és un aprofitament turístic? Com es considera això? Doncs a vegades és molt difícil o es fa de forma de molta conveniència. El que vol dir també és que allò que hi ha en aquests embassaments doncs poden tenir uns ingressos extres o un ús local
doncs, que d'altra manera no tindrien si no tinguessin aquest embassament. La qual cosa no vol dir que justifiqui la creació d'aquest embassament, però sí que és un plus addicional. Excepció d'incendis, doncs mira, amb els hidroavions doncs, anar a apagar incendis que malauradament s'han doncs, de fer servir massa sovint. Si no haguessin els embassaments ho tindríem molt més complicat. L'altra és qüestió de formació. Des de, per exemple, la Societat Catalana de Tecnologia, doncs, amb aquests premis Tecnovaells, doncs, es fan unes proves de comandament a distància, etc etc, i s'aprofiten doncs, l'embassament de la Baells. No? Insisteixo, no vol dir que justifiquin l'embassament, però un cop tenim l'embassament doncs, es poden fer tota una sèrie de coses que d'altra manera no es podien fer. Això fet en el mar, doncs, tens molt més problemes perquè depèn també de com està el mar aquell dia. Bé, i ara plantegem això d'aquí, que veiem, en aquest cas, un parc eòlics, en què hi ha conreus a sota, molt diversos, o que hi ha pastures a sota. Això què és? Un parc eòlic amb conreus o són conreus amb un parc eòlic? I dieu, home, això, si fossin dos, el producte de dos factors seria indiferent, però resulta que això no és un producte de dos factors, sinó que resulta de que qui té el més poder o qui té el primer. I llavors, segons qui té el primer o decideix això, hi ha una normativa o hi ha una altra normativa. I això, diguem, sembla una mica absurd, perquè quan tens el mateix resultat final, doncs sembla que no hauria de dependre d'en quin ordre s'ha fet això. Ara us posem un exemple, que és una illa que, de Dinamarca que té el 100% de renovables, que ja fa un temps que va començar i que ho va fer. Aquesta illa té 111 o 121 km quadrat, que és l'equivalent a Barcelona i Hospitalet de Llobregat. 4.000 habitants, a partir del 2009 ja té el 100% renovables, i aquí veureu com una mica com s'ha fet i per què s'ha fet això. L'eòlica és el que té més participació en aquest cas. Aquí a la vostra esquerra veureu el final de la torre, la que toca el terreny, i al costat l'estació transformadora i de control. Per tant, l'impacte que veieu aquí, doncs, visual, és molt baix. Tots els cables van enterrats. No entraré molt en detalls perquè això ja seria interessant fer-ho amb una explicació molt més completa. Però això. Aquí veiem l'edifici aquest que està ple de plaques fotovoltaiques. Jo vaig estar allí fa uns quants anys, n'hi havia bastant menys. Al mig veieu aquí unes quantes cabres que estan pasturant per aquí. Això són plaques solars per aigua calenta, que es distribueix per una canalització a diferents habitatges. Aquesta illa és la línia de Samsoe, Samsoe amb dos puntets a dalt, o que s'escriu així. No? Bueno, volia saber ara. A part d'això, doncs, tenen unes quantes centrals tèrmiques a partir de biomassa d'estelles o bé de la palla que fan servir. Està distribuïda pel territori amb petites xarxes de calor. I amb tot això són capaços de ser 100% autònoms i a més resulta que exporten electricitat perquè compensen l'ús de carburants pels vehicles. Els vehicles hi ha alguns quants que van amb biogàs, però altres que encara van amb gasoil i que ho compensen exportant electricitat renovable. Aviam, aquí veieu una mica de resum. Tenen 11 megawatts en terra, amb turbines, i tenen aquí, que aquí ho llegeixo malament, 6... d'obtenir els megawatts que en el mar. Aquí tres centrals tèrmiques de potències diferents i també la potència fotovoltaica i tèrmica. Exacte, sí, la illa té 275 kW per habitant,
instal·lats, d'eòlica marina 575 kW per habitant instal·lats, i la solar són 0,625 metres quadrats per habitant. Una mica per tenir referències. I allà és un lloc que fa fred, que tenen poc sol, etc. Bé, ara una mica veurem per què s'ha arribat en aquesta situació, en aquesta illa. No? Que a dalt tenim una fotografia de l'illa i al mig teniu on està situada aquesta illa. Bé, el que veiem és que aquesta illa doncs, té el Parlament de Copenhague situat a Copenhague, el Parlament de Dinamarca situat a Copenhague, i aquí que és el Col·legi d'Enginyers Industrials, que també està de Copenhague, que van fer el pla junt amb una universitat, que és la universitat aquesta que veieu aquí dalt, d'Alborg, que van fer el pla del 100% renovable per Dinamarca pel 2050, que van venir a la primera sessió del Congrés aquests aquí a explicar-nos com se feien. A més, tenim aquest regenerador d'aquí, que és el regenerador de Twin, que el Pep Puig ens ha explicat abans, doncs el tenim aquí. I tenim una altra universitat, i tenim aquí, que aquí baix de tot, la fàbrica d'aerogeneradors Vestas, que és una de les primeres mundials, almenys durant molts anys va ser la primera mundial, i ja veieu que està al mig d'aquesta península i no està... És a dir, això és un terreny totalment rural, de poblacions petites. Les ciutats, hi ha quatre ciutats del voltant de 400.000 habitants. Per tant, diguem, tot aquest entorn ha sigut el que ha possibilitat doncs, que una illa tan petita, amb 4.000 habitants, doncs, pugui fer una transició energètica al 100% renovable i amb èxit. Bueno. Aquí teniu la Universitat d'Aalborg, 200.000 habitants, bueno, una sèrie d'enginyeries que té aquesta, Aquí resulta que el tema d'energia, quantes enginyeries hi han sobre energia? Doncs ja veieu aquí una ciutat que té 200.000 habitants. Aarhus té 240.000 habitants i també té una sèrie de titulacions energètiques. Així podeu dir, home, així també ho faríem nosaltres, no? Bé, doncs és qüestió de començar. Bé. Bueno. Des d'aquí pots passar, perquè veig que això no es cansa massa. Gràcies. Bé, electricitat amb altres fonts renovables. Doncs tenim els parcs eòlics, quins apartaments estan implicats per donar els permisos, quins àmbits relacionen, etc. No? I llavors un tema important que ja ha sortit una mica, que és la hibridació eòlica fotovoltaica, horts solars i altres comparacions. Aquí, per exemple, dins d'aquests parcs doncs, hi ha turisme, des d'escoles fins a d'altres. Aquí baix veieu un doncs, que ha arribat a un límit doncs, que ha posat una pèrgola a dalt doncs, perquè es pugui visitar des de dalt, etc. No? Aquí tenim parcs eòlics d'urbanisme, alguns llocs que no es pot posar a prop de les poblacions. Aquí teniu uns exemples que estan ben a prop d'aquestes poblacions aquí. No? L'altre, l'economia. Doncs, molts ingressos respecte a això, vull dir que està tot molt estudiat, que són ingressos molt i molt importants, que moltes vegades no es tenen en compte, perquè resulta que llavors les poblacions rurals no són habitables perquè és massa car, llavors hem d'anar a les ciutats i llavors resulta que entrem en un segle viciós i, perquè no
considerem els ingressos que poden tenir aquestes poblacions si estan allí per mantenir parcs eòlics, fotovoltaics o el que sigui. No? L'altre tema és el tema del medi ambient. Aquí és una visió també del fracking. Aquí a la dreta ja veiem que hi ha treballs sobre acumulació d'energia eòlica, i hi ha llocs que es fan compartint-lo amb l'hidrogen. Per exemple, a Galícia, Gas Natural ha tingut una planta que ha durat uns quants anys, ara sembla que ja ha trobat els resultats, de passar de l'energia elèctrica eòlica a tenir hidrogen per després juntar-ho amb gas CO2 per fer metà i injectar-ho a la xarxa. Passaré una mica més perquè... Val, ara aquí. Aquí veiem al centre una instal·lació de biogàs amb un abocador, i aquí baix el que es deia d'agafar l'hidrogen més CO2, passar-ho a metà i a la xarxa. Això també a Alemanya ho tenen en uns quants llocs i ho poden fer. No? L'altre seria l'autoabastiment per vehicles elèctrics. Per favor. La qüestió d'escoles. Doncs, grapats d'escoles que tenen instal·lacions eòliques o que tenen llocs per anar-ho a visitar, etc etc. Per tant, és un aprofitament molt interessant perquè és un impacte important veure les màquines aquestes com giren per allí, tens idea de la magnitud, tens idea de què és la velocitat aquella, si fan soroll o no fan soroll, si fan fàstic en el paisatge o no, etc. Pot passar. Aquí tornem a lo mateix. Això què és? Solar o és eòlica? I insisteixo en que no és indiferent, perquè hi ha una reglamentació per la solar, una reglamentació per l'eòlica, i si anem amb les dues coses, quina és? Has de tenir dos circuits diferents, dos permisos diferents, etc etc. Per tant, són qüestions que s'han de plantejar perquè hi ha molts llocs del món en què això ja ho troben com a cosa normal i simplificada sense tenir problemes. Aquí veiem més exemples, això ja ho trobareu després penjat, per tant, i aquí el mateix. Ara aquest és eòlica o és solar? Bueno, és igual, ja. Ara trobem l'aprofitament del sota terra. No? Hi ha molts llocs que sota hi ha herba o mala herba, doncs que si fas pasturar per allà ovelles o cabres, doncs es menjaran aquesta herba i ho podran aprofitar. I a més, com que tapa, fa ombra, vol dir que allò no és tan àrid i per tant vol dir que més fàcilment es farà herba i per tant més fàcilment pot pasturar per allí xais o cabres. No? Podem comentar més coses. I ara aquí faré una comparació amb una hectàrea. Què es pot fer amb una hectàrea? Amb una hectàrea, doncs, segons un amic meu que és agrònom, em vaig dir quan es necessita per alimentar un cavall durant un any, no? A partir d'un conreu d'una hectàrea. Molt bé, doncs si tens un cavall amb una hectàrea de terreny, doncs pots cobrir això. Val, ara no es fan servir carros i cavall, però resulta que amb una hectàrea en colza pots fer funcionar un any un vehicle normal amb un transport normal. Val. Que és el mateix un cavall que un vehicle d'aquests. Ara resulta que si un té un cavall i té el primer dels casos, li diran que home, que és normal que pots tenir el cavall, no hi ha cap problema. Si resulta que aquesta superfície la fa servir pel vehicle, diran, ui, no podem fer servir terreny alimentari per un combustible, perquè l'alimentació és sagrada. Bueno, els números diuen una altra cosa. Tornant una mica a les etapes rurals, doncs aquí hi ha un ambient rural que conreu una sèrie de coses, doncs té dret a que hi hagi un camí que pugui transportar-ho fins a una altra carretera que pugui transportar-ho normalment. I això diria, home, clar, que és lògic, que evidentment, no? Ah, però si això ho fem amb energia eòlica, resulta que no podem utilitzar la xarxa pública perquè pugui anar allí. O sigui, si són tomàquets i cols, sí, tenim el dret aquest de fer-ho i ens faran la pista i tot plegat. Ara, si és un parc eòlic o un energidor, resulta que no tenim aquest dret.
alguna cosa fallen aquí, no? Autosuficiència, això una mica, he pensat jo, és, perdó, una mica més, és que tu conreues, tu no necessites res més, tu plantes i tu fas tot. Autoconsum és que tu plantes una sèrie de coses, es portes al mercat i també, a més, tu te n'aprofites. I l'autoproducció és que tu fas una cosa per tu i el que et sobra ho portes al mercat. Són matisos bastant diferents aquests, no? Vull dir que a vegades val la pena matisar perquè posem dues coses diferents en el mateix cas. Aquí, l'autosuficiència energètica del segle passat. Jo, com que ja soc del segle passat i bastant passat, doncs això ho he viscut, no? Familiars en aquí, no? Que per anar a buscar l'estació de tren l'havien de posar el matxo i fins que anàvem a buscar la gent del tren. Però que el matxo necessitava, resultava que necessitava un camp i necessitava un cavall per llaurar el camp. Necessitava tot això. A més, doncs, necessitava llenya doncs, per poder cuinar, que s'havia d'anar a fer la llenya pròpia. També tenia un molí de bombeig i aquí, doncs, amb oli i amb espelmes que comprava, doncs, tenia l'enllumenat. I algunes masies, que eren ja molt avançades, doncs, tenien un petit aerogenerador amb unes bateries d'àcid, amb un vidre que anava d'un dipòsit de vidre, que encenia unes bombetes de 10 bogies en allà. No? Va, i amb això, que era el que hi havia. I el que, amb aquest nivell de vida no es passa de la subsistència. Tot el teu esforç està perquè tu puguis fer-te tot això. I d'aquí no passes. A no ser que tinguis molts terrenys i que siguin uns altres que treballin per tu. O que hagis conquerit un altre terreny i hagis tingut això. Això ja és diferent. Però si tu has de fer tot solet, no passes d'aquí. Bé, actualment, doncs, canviem una miqueta. Aquesta mateixa masia, doncs, en lloc de fer farratge pel cavall, doncs, fa colla de colza per fer anar el seu tractoret i el seu vehicle. A més, en lloc de tenir el molinet de vent, doncs, té una placa fotovoltaica. A més, doncs, en lloc de tenir la llenya, doncs, té unes plaques tèrmiques. Que, a més, doncs, aquí té un dipòsit i té, pot tenir geotèrmia, i que a més, doncs, amb un petit aerogenerador pot tenir una cuina elèctrica i pot tenir un vehicle elèctric. O sigui, estem amb el mateix, però d'una altra manera. Qüestió de xarxes. Doncs també, alguns que tenim una certa edat, doncs, operadora, no? Quan? Oh, trigarà 2 hores, no? O avui, no, perquè no pot ser, no? Val, tot això d'aquí. Després, també és que tenim una certa edat, doncs, si volíem posar un mòdem perquè el mini ordinador pogués connectar a la xarxa, doncs havia de comprar el de Telefònica, perquè l'altre era impossible, no? Bé, al final ja va ser possible. Després tot això, doncs evidentment que ha canviat bastant, hi ha plaques més progressives, i ara, doncs ja, en fi, no té res que veure una cosa amb una altra, no? Amb unes antenes que hi ha de tant en tant, doncs podem connectar els mòbils d'un lloc a l'altre. És a dir, hi ha hagut una evolució molt rapidíssima. Infraestructures públiques, doncs aquí a la dreta teniu un poste de camí ral que es veu per aquí amb el pont, o bé doncs, tots aquests matxos que anaven per la carretera. Ara tenim tota una sèrie de nivells de les carreteres i de les autopistes doncs que ens porta tot això d'aquí. Ara, què passa amb l'electricitat si comparem amb el que hem dit fins ara, no? Doncs un vehicle elèctric s'enxufa doncs, amb un subministrador de càrrega, que això, com està, d'on li ve aquesta energia elèctrica? Doncs els hi ve, bàsicament, de centrals nuclears o de plantes de cicle combinat. També amb hidràulica o també amb renovables. Doncs van on està la decisió? Que aquí, lo de baix, no té futur. Aquí, per exemple, l'eòlica marina del projecte de Zèfir que s'havia de fer a l'Ametlla, doncs va tenir l'oposició local i
doncs, certs estaments públics doncs, són tan respectuosos amb certes minories doncs, que van dir si aquí hi ha alguns que s'hi oposen, doncs no farem aquest projecte. I com ja us ho hem comentat, aquest projecte va anar a parar a França en lloc d'anar parant aquí. I llavors, de Cotènia, que era un dels fabricants de generadors d'aquí, va ser comprat per Alstom i després per General Electric, que com que té altra tecnologia, ha dit que aquesta, la Marina li interessa, que és el que no van deixar fent aquí, i que l'altre doncs, ja tenia les seves màquines. No? Vale. Bueno, l'altra qüestió és qui paga què. Aquí resulta que tenim instal·lacions portuàries, tenim aquí ajuts a grans instal·lacions, la contaminació que es produeix i en aquest cas d'aquí, que hi ha la xarxa elèctrica, els centres de càrrega dels vehicles elèctrics, resulta que els ajuntaments han de pagar aquests centres de càrrega o la Generalitat perquè puguin enxufar-se els cotxes en allí. No? I en canvi la Generalitat no és la que paga això, sinó que es paga d'una altra manera. No? Per tant, clar, la manera de què es paga, qui paga el què, doncs és importantíssima. Perquè les xifres que han sortit abans d'inversió per arribar al 100% renovables local, si ens l'hem de pagar de la nostra butxaca directament, doncs és una cosa, però si arriba d'una altra manera és una cosa absolutament diferent, que no entraré en detalls perquè seria un tema per parlar una altra estona. I amb què porta com a desequilibri territorials? Tot a l'esquerra és la platja d'Aro i la de la dreta és un poble de... ja em sortirà... de prop del Pirineu, la Nacional 230. Aquí veieu, per Platja d'Aro, doncs, totes les instal·lacions d'alta tensió que van anant cap allà, i aquí hi havia l'Aller, doncs, tots els embassaments que té per allà a prop, i que, què significa d'això? Que aquí que han fotut la tira de peles, que allà van fer uns quants hotels per quan estaven fent les obres i que ara hi ha hotels tancats i algun que de tant en tant encara perdura, doncs perquè encara perdura. Però, conseqüències, amb uns els cauen les torres elèctriques quan hi ha una mica més de neu i a l'altre, quan resulta que feia neu, doncs podien continuar amb la placa fotovoltaica funcionant. No? Bé, no és el mateix, tornant una mica d'abans, posar un parc eòlic en un sembrat, que qui ho decideix això, la propietat, els inversors, indústria, territori i agricultura, que posar un sembrat en un parc eòlic. Qui ho decideix això, la propietat i l'agricultor. Per tant, clar, segons com es fan les coses, pots donar la volta a uns imperatius legals i segons com hi vas, doncs no t'ho deixen fer. Bé, és el que he dit abans, no cal que insistim. Conclusions. Energia i territori són realitats complexes, no suma de components. No podem anar posant aquí, perquè hi ha interaccions, com hem vist també la presentació d'abans. No? Les visions unidimensionals empresarials i administratives no poden prosperar en la transició energètica. El cost de no fer res, de fer-ho massa tard i de cometre errors, és molt alt. I això va haver-hi un informe a Gran Bretanya que estava claríssim. Que el cost de no fer res. Que no es disposi de competències no ha de ser un impediment per fer bé el que cal fer. Les administracions públiques, les universitats, els centres de formació professional, les empreses, entitats inversores, població, són els actors que han de dur a terme la transició energètica amb visió de futur. I això ja veiem els problemes que hi ha, però és com s'ha de fer. La comarca, això ha sortit una mica abans, és un àmbit apropiat per anar implantant transició energètica. Si volem començar per les grans ciutats, tenim molts més problemes, no vol dir que no fem res, però comencem pels llocs que és més fàcil. I la transició energètica no s'assolirà amb maneres de fer obsoletes. La segona és que emprant només energia muscular, sense esclavatge o guerres, que he dit abans, no es passa de la subsistència. I això em sembla que cal tenir-ho molt present. En fonts no renovables no s'assoleix la sostenibilitat ni la salut. Que la contaminació, que estan sortint ja xifres reals dels impactes sobre la salut a les ciutats, concretament a Barcelona. Les renovables tenen límits territorials, ambientals i de recursos materials. Hi ha prou recursos de fonts i de tecnologia pel 100% renovables. Hi ha límits temporals per iniciar-ho i per assolir-ho. Com més esperem, pitjor, perquè ja no tenim temps i, per tant, si esperem més, serà pitjor, molt pitjor.
L'objectiu 100% renovable precisa de la col·laboració de tots els estaments de la societat, no cal que es citi. La generació elèctrica ha de ser considerada com un dret ciutadà, tant l'autoconsum com la injecció a la xarxa dels excedents. Evidentment, regulant els aspectes tècnics, no pot ser allí connectada de qualsevol manera. La xarxa de distribució elèctrica ha de ser pública, d'accés lliure, regulat, evidentment, com ho és una carretera o autopista. D'aquí venen els exemples de les carreteres i l'autopista. I et sembla que aquí s'acaba. Doncs ja està. Si hi ha alguna pregunta...